nosaltres des del Grup Popular sempre hem dit una cosa, i és que cal conjugar en aquest cas el que és la música en viu, que els locals estiguin acondicionats perquè puguin, en aquest cas, celebrar concerts amb música en viu i amb unes bones condicions. Per això és tan important que hi hagi una seguretat jurídica i tothom sàpiga en quines condicions ha d'estar. Per una banda, el local ha d'estar insonoritzat i ha de tenir unes condicions que faciliti que es pugui celebrar la música en viu, que hi hagi més gent que hi vagi, perquè a partir que hi ha música en viu va més gent al bar normalment, i que després es compleixin els horaris, que en aquest cas són les 11 de la nit, i que puguin també incrementar la seva activitat. Això també té un benefici en el propi bar, perquè hi ha més gent que hi va, perquè té un al·licient, com és la música en viu. Nosaltres creiem que tot això s'ha de fer de manera que hi hagi una bona coordinació i una bona conciliació entre el bar, la música en viu, l'espectador o la persona que va al bar i que també veu com que té música i per tant té més interès o més atractiu anar en aquell bar, i després la conciliació del benestar dels veïns, i que després aquesta aglomeració de gent en un bar no perjudiqui a l'hora de les sortides el que és la convivència en el barri. Perquè tot això pugui conciliar-se, és bo que hi hagi un acord entre l'àmbit cultural, l'àmbit de la restauració, perquè la majoria dels concerts són en bars, en locals d'aquest tipus, i després també en hotels, també és cert que també és en hotels, etc. Tots aquells locals condicionats i que tinguin aquesta opció. Els veïns i després els agents. Això és important que es vegi de quina manera hem de fer-ho per garantir les millors condicions. Nosaltres què li demanem al govern? Que ens ho comuniqui i que puguem tractar-ho i que pugui haver un consens. Perquè l'última modificació que va haver no ens vam enterar pel govern, ens vam enterar per la premsa i tampoc és bo, perquè clar, va ampliar una sèrie d'espais amb unes determinades condicions i ho va fer de manera unilateral i ho va comunicar als grups i això no està bé. Jo crec que en aquest moment l'actual comissionat va fer un anunci dient que faria o crearia una nova ordenança. És bo que estigui tot regulat amb una ordenança, perquè tothom sàpiga quines són les seves obligacions i els seus drets també a l'hora de poder celebrar aquest tipus de concerts. I més, si té voluntat d'ampliar-ho també a el que és la música al carrer, que llavors en aquest cas tindrien que produir-se unes determinades condicions de caràcter més restrictiu per impedir que hi hagi unes molèsties en els veïns, perquè depèn de com es fa i de quina manera es fa, es tindria que fixar un marc. Nosaltres aquest marc no el coneixem. O sigui, el govern sí que ha dit, tinc una voluntat d'ampliar o de millorar o de canviar les condicions de la música en viu i crear o elaborar millor una nova ordenança. Quan nosaltres tinguem aquesta ordenança ho valorarem, perquè no la tenim avui en dia, i valorarem quines són aquestes condicions. El nostre punt de partida és, per una banda, facilitar la música en viu, perquè també hi ha molts creadors que la música en viu és una porta d'entrada en el món cultural i en el seu coneixement i per tant estan els nous creadors, cantautors, etc., que tenen una via d'entrada i de donar-se a conèixer i a més que la música en viu és un gran atractiu i també té una gran demanda i també afavoreix l'activitat dels bars, dels restaurants, dels hotels, perquè és un atractiu i a la gent li agrada i per tant tot això s'ha de regular bé. I s'ha de fer amb una seguretat jurídica que vostè abans reclamava, de dir, hem de tenir una seguretat perquè qui ho vulgui fer té que saber en quines condicions, perquè després no es trobi en problemes ni en sorpreses, en quins decibelis, quina és la insonorització que ha de tenir el seu local i després aquestes condicions s'han de fer òptimes. I els locals, els bars, els restaurants que vulguin tenir música en viu també tindran que tenir una línia d'ajuts que puguin acondicionar aquests locals i aquests restaurants perquè no puguin tenir, perquè puguin fer-ho, perquè a vegades si no el sobrecost que tu tens és molt major que els avantatges que tu pots tenir. Llavors tot això s'ha de normalitzar. Jo crec que
quan estàs sobre el terreny, no? Nosaltres estem en aquesta experiència de la música viva i portem molts anys veient, no? Des del Raval, Poble Sec, Sant Antoni, els barris del Paral·lel, no? Clar, el Raval, per exemple, que és l'antic barri de Barcelona, és de la ciutat, no? Gràcies a bars amb música hi ha carrers que almenys es dignifiquen en aquell lloc. Parlo, per exemple, de Robadors, el carrer Robadors, el pitjor carrer de Barcelona en la literatura periodística, i gràcies a que hi ha un bar on fan jazz i fan flamenc, amb molt d'èxit, on hi van tant turistes com gent d'aquí, és a dir, perquè la gent que busca, diguem, que vol sortir, les parelles que volen aprofitar, no?, a sortir, bueno, és una oportunitat, i a més és una oportunitat econòmica i de molta qualitat, no? I en un ambient acollidor. Parlo per experiència perquè he anat amb la meva dona moltes vegades, i la veritat que el Robadors 23, tant en flamenc com en jazz, és genial, no? I passen figures tant del flamenc com del jazz, no? El jazz sí, del taller de músics, no? Al carrer Requesens. Hi ha molts espais i poso aquests dos com un exemple, no? De l'ideal de com pot millorar. Bueno, per exemple, al Raval estem veient el que està passant, no? És a dir, calen iniciatives d'aquest tipus, no? Per exemple, quan parlem de la insonorització dels locals, el que tenim clar és que hi ha un topall que són els 30 decibelis, no? Vull dir, no s'ha d'arribar al veí de dalt amb 30 decibelis, això està clar, no? Vull dir, llavors, i parlaves de la conciliació, no?, entre aquests veïns. Tu veuries, per exemple, que abans de l'actuació de la Guàrdia Urbana i que hi hagués una multa, hi hagués la possibilitat aquesta de la conciliació? És a dir, que en cop de la sanció hi hagués un acte administrativa, és a dir, arriba l'autoritat, no?, davant d'una queixa. Com actuem? Es poden actuar de moltes maneres, no?, però, per exemple, en el món laboral hi ha conciliacions laborals, no? És a dir, com es fa la conciliació, no? És a dir, davant d'un problema, abans d'anar amb element... Com podríem treballar, no? És a dir, com ho imagines? Perquè hi ha hagut moltes notícies, no? Van haver al Raval, només comença el mandat, van haver molts bars que van tenir problemes. Elio Gaval, per exemple, va ser molt famós, a Gràcia. Com ho veus? Davant del conflicte, d'un veí que es queixa, com actuem abans de que la cosa arribi, diguem, als tribunals, no? És a dir, com posar les vies de conciliació. Per exemple, el jutge dona, almenys al món laboral que conec, dona la possibilitat de la conciliació, no? És a dir, el jutge diu, bueno, es posen d'acord o jo s'hi posaré d'acord, no? Perquè al final... Com ho veus? És que jo crec que el que hem d'evitar és que hi hagi el problema. Sí. Vull dir, el que s'ha de fer és establir unes normes clares, amb una ordenança que sigui aplicable. El que no podem fer són ordenances que siguin inassumibles. Llavors aquí, per això és tan important conjugar el món de la cultura, el món de la restauració i dels locals, i que el món també de la capacitat de la convivència. Vull dir, el món de la cultura, el món de la restauració, dels locals diversos que puguin acollir la música en viu i després veure la convivència. Per tant, a partir d'aquí què hem de fer, des del nostre punt de vista? S'ha de fer una ordenança en què es vegi les condicions que han de tenir els locals, els bars, perquè es pugui celebrar concerts o, en aquest cas, tant semiacústics o com sigui, de música en viu, i que no perjudiquin a ningú. Llavors, quines condicions acústiques s'ha de tenir al local i quins són els decibelis que es poden autoritzar i que aquells locals estiguin en condicions. Així no hi haurà perjudici, perquè el que creiem és que el nostre punt de partida és que aquests concerts es puguin celebrar, o aquesta música en viu, que no és un concert, però és una actuació, sense perjudicar ningú, per no tenir que arribar al conflicte. Clar, si no, al final, un bar on hi ha cada dia o cada 2 o 3 dies a la setmana música en viu i aquests veïns, el que sigui, perquè és gran, perquè té un nen o perquè li molesta la música, per què té que... No, evidentment. Per tant, el que s'ha d'impedir és el problema.
més enllà de que després tinguis o no que tenir una conciliació. El que s'ha d'evitar és el problema. I això es pot fer, i avui en dia la tecnologia ho permet. Per tant, aquells llocs, bars, restaurants, el que sigui, que tenen que tenir música en viu, no?, amb unes determinades condicions, quines són les condicions de condicionat local i acústiques que s'han de fer servir en funció de les característiques de cada local, no?, per impedir que perjudiquin els veïns, i s'han de fer proves i han d'haver uns marges tècnics. Però és que aquest és el debat. El debat és aquest. Però és que això és fonamental. Però clar, el que sabem... No, però el que sabem és... Sabem que per fer-ho bé són els 30 decibelis. Bueno, doncs llavors s'ha de fer en aquestes condicions i el local ha d'estar condicionat. El resultat sabem qual és. I han de ficar uns limitadors per impedir... Clar, això s'està... No, la proposta o el que hem llegit tots a la premsa, perquè jo no sé més de lo que... Sí, perquè a mi encara el govern l'únic que ens ha dit és que té la voluntat de fer-ho, però no ens ha fet cap proposta. Llavors, a partir d'aquí començarem a veure-ho, a treballar-ho amb la gent... Nosaltres us demanem que penseu en els petits empresaris. Hi ha molta gent, hi ha tot un canvi, hi ha un paral·lel de veritat, t'ho dic de veritat. Hi ha molta gent, és a dir, no solament són les terrasses el tema dels comerciants, vull dir, aquest tema, hi ha comerciants que el tema de la música, el tema de treure una guitarra, una amplificació, és a dir, estem parlant... Clar, quants mitjans ha de posar per no arribar... És a dir, igual no arribar als 30 sense fer res, sense tenir que implementar... És a dir, perquè la prova està en una prova de so, sonomètrica. És a dir, van al veí de dalt, mesuren, escolta'm, no hi ha problema. Clar, és que així és com es fan les coses. Clar, però és a dir, són els requeriments. És a dir, l'objectiu està clar que són els 30 decibelis, però pots arribar... no arribar als 30, és a dir, poder fer el concert, però igual no tens que insonoritzar el local. Llavors, la inversió... Clar, aquí està el tema. I després, nosaltres, en l'experiència de Sant Antoni, del Dia de la Música, el permís exprés també té una facultat, i és que si davant d'una vegada que hi hagués aquest soroll que produeix, l'Ajuntament ho té molt clar. Vull dir, aquell bar no tindrà aquell permís. Vull dir, d'aquella llista aquell local no estarà. Vull dir, el permís exprés també és una mesura de prova, perquè si realment s'experimenta el problema, és a dir, com evitar... Perquè el problema que es planteja al petit comerciant és dir, i ara jo quants diners haig de posar per insonoritzar això, quan estic de lloguer, quan m'estan pujant els lloguers dels locals... Què puc fer? És a dir, el limitador de so, està clar que això costarà, crec que van per uns 3.000 euros, i els estudis sonomètrics van sobre uns 700. Acceptem que hi hagi una lliga amb els estudis sonomètrics i tal. Però podria haver una lliga també del permís exprés, és a dir, això que ja existeix, és legal, és a dir, tu pots demanar i l'Ajuntament pot concedir, vull dir, això, el dret de petició, que consagra la Constitució, no? És a dir, i l'autorització municipal, de dir, per raó d'una festa o per raó del Dia d'Andalusia, per raó d'una tertúlia flamenca, perquè clar, ni una tertúlia, és a dir, ni una xerrada es podria fer en un bar. Estem parlant de que l'ús d'un micròfon sembla un contrasentit, no?, en aquesta època, un recital de poesia, no? Que és un tema, és a dir, com no haver de tenir que invertir sense molestar el veí, perquè aquesta és la gran qüestió també, és a dir, si no molestem, actuem. Aquest era un nom d'una plataforma que vam crear on hi havia molts bars que fan música, no? Si el veí de dalt no es queixa, és a dir, perquè, és el primer que baixa a fer el vermut, per exemple. Hi ha bars que els encantaria fer música al vermut, però no voldrien fer una inversió, perquè solament ho faran al vermut. Vull dir, si una font d'emissió surt a una potència no molt alta, evidentment el resultat de no arribar a perjudicar el veí amb aquest mínim sostre claríssim que està de 30 decibelis, o si no, el veí no li importa que el vermut es faci. Clar, és això, no? Perquè això està passant, diguem la veritat. Hi ha música en aquest moment a molts llocs
i s'està posant micròfons, vull dir, això passa, i tertúlies, i actes polítics en bars o locals, en teoria veuríem si aquells actes legalment es podrien fer, no? I per què no? Vull dir, és una cosa típica, històrica, les penyes polítiques, taurines, flamenques, és una cosa, bueno, no? Bueno, és això. Sí, és que clar, no? Per posar un micro s'ha de insonoritzar un local. Bueno, però depèn, perquè a vegades tens un local en el que pels decibelis que tu fas servir no és necessari insonoritzar perquè no molestes. Clar, és aquí. És que depenen les condicions, perquè hi ha també un determinat tipus de construcció molt sòlida que impedeix que hi hagi molèsties, hi ha uns altres tipus de construcció i que hi hagi un marc i que tothom que vulgui música tingui que passar unes determinades proves, perquè hi haurà bars que potser no necessitaran insonorització pels decibelis que utilitzen. El que tampoc té sentit és que per pocs decibelis et facin fer una insonorització quan no és necessària. Però el que és bo és que llavors, clar, això es tindrà que fer més a mida. Però bueno, potser els bars que no vulguin fer tindran que passar una prova, ara estic parlant en veu alta, no? Bueno, però està bé. Però és que cada local té unes condicions. No és el mateix una construcció sòlida amb uns tabics ben amplis que potser no molesten que uns altres que no ho són. I potser en un lloc uns decibelis de 30 no molesten i en un altre lloc uns de 20 sí. Per tant, jo crec que el que seria bo és veure quines són les condicions dels locals, que els locals facin una prova, i a partir d'aquí, en funció d'allò, es digui, mira, vostè si vol fer música en viu tindrà que fer tot això. O no, perquè no pot perjudicar... Via permís després i també tens la facultat de dir ei, no et donaré més permisos després, vull dir, perquè això també és una possibilitat. Però jo crec que hi ha d'haver un mínim de seguretat. Tothom ha de saber un mínim de condicions per les quals el seu local, si és una persona que té un bar i vol fer 3 dies a la setmana música en viu, doncs aquesta persona tindrà que... Una cosa és que un bar vulgui fer-ho una vegada a les festes del barri, això és diferent. Que llavors és el que vostè diu, hi ha un permís exprés i tot això i és un tema més circumstancial amb unes festes de barri que llavors pràcticament tothom està de festa, que no quan ja vols regularitzar o tenir una estabilitat, perquè això també dinamitzaria molt aquests nous autors que tinguin més voluntat i més capacitat a l'hora de poder fer aquests concerts i que la gent el conegui, perquè és que la música en viu és molt atractiva per la gent. I això genera el petit i mitjà empresari d'un local de restauració, el que sigui, tingui aquesta capacitat de treure gent amb un reclam que és la música. I aquesta gent consumeix, aquesta gent, en comptes de consumir una copa o dos, s'està més estona i també menja alguna cosa. Vull dir que l'estar en bona companyia és més fàcil que tu consumeixis. Llavors, clar, aquest petit i mig empresari i després tu estàs satisfet perquè la música t'ha agradat. Vull dir que jo crec que per part de l'Ajuntament, a tot arreu, ha de facilitar les activitats, ha de facilitar que la gent pugui trobar aquells llocs on es trobi a gust. A vostè m'ha ensenyat aquestes sales, persones que es troben a gust i venen aquí. Parlen amb unes altres, tenen una bona relació, també per una altra banda es troben en un local amb música en viu, els mateixos autors de la música en viu es troben a gust perquè també molts es donen a conèixer. Escolta'm una cosa, s'ha d'estudiar bé les coses, s'ha de veure com s'han de fer perquè tothom guanyi i que no perjudiqui a ningú, perquè al final si han de guanyar uns i han de perjudicar els veïns no pot ser. Això ho tenim claríssim. Vostès són els primers interessats perquè no volen cap problema. És que no han d'haver problemes. Per tant, el millor és normes clares, condicions i requisits que siguin assumibles, unes normes clares, unes condicions en seguretat de que això no perjudicarà i una facilitat també perquè es puguin celebrar aquest tipus de concerts i de música, perquè és que la veritat és que és una meravella i ara que ve l'estiu també agrada molt en les terrasses, a tot arreu poder tenir alguna música d'aquests. Hi ha hotels que fan moltes i tenen un gran èxit. El jazz, per exemple, jo segueixo molt el jazz i sé que és un punt de referència. Per això és un punt de referència i aquí a Barcelona... I de donar feina, també des d'una perspectiva històrica, econòmica... Hi ha pip en la cultura,